Molt bona tarda. Seguim a la setmana del vi català Televisió. És moment per un mit de Deós, un mit que centrarem a la denominació d'origen Penedès, la vinya més antiga de Catalunya. 2.700 anys d'història, una història que és un dels eixos de la seva darrera campanya publicitària, igual que l'àmplia varietat de microclimes, perquè hi ha Penedès a la muntanya i també hi ha Penedès a la costa. Per parlar d'aquesta denominació d'origen tenim aquí dos convidats. Joan Huguet, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Com està sent l'acollida d'aquesta campanya, d'aquest anunci? Bé, de moment molt bé. Estarem 2 mesos a TV3, però de moment estem molt ben acollits, tenim molt bons feedbacks. És molt maco, és una història d'una gota, que té un recorregut, és una gota que cau del cel amb la pluja, és una gota de la suor d'una persona que treballa a la terra, és la gota d'un cep que plora quan brota, és la gota del raïm quan el prensem, és la gota de vi quan el servim. Al final és tot aquest recorregut, una mica de poesia respecte a el que pot arribar a ser i significar una gota. També parlarem amb la Núria Ferrer. El seu Aimar Reserva Única 2013 ha guanyat el Gran Vinari d'Or al Millor Escumós 2020. Núria, molt bona tarda. Què ha representat aquest premi? S'ha notat en vendes? Bona tarda, Judit. Doncs mira, aquí el tinc, aquí mateix, per ensenyar-vos-el. Doncs sí, indirectament aquest premi ens ha pogut situar en el mapa dels escumosos de qualitat i directament amb la botiga especialitzada i amb els particulars ara mateix i sobretot molt d'interès en venir-nos a visitar el celler. Des de la denominació d'origen Penedès us reivindiqueu com la denominació d'origen de Barcelona, però aquest títol està molt lluitat. Explica'm per què, Joan, explica'm per què considereu que sou els que hauríeu d'ostentar. Estem a mitja hora de Barcelona, pràcticament. Tenim una dimensió molt gran, Barcelona és molt gran, el Penedès també és molt gran, i som la de dimensió més propera. Aleshores, doncs, una mica, sí, pensem que els barcelonians té molt a prop per poder venir els dissabtes, els diumenges, per poder venir a passejar, poder venir a visitar cellers que es poden visitar quan puguem sortir del municipi, lògicament. Vull dir que estem oberts a rebre els barcelonins i una mica d'aquesta manera, sí, de poder ser el vi de Barcelona. Núria, l'enoturisme, aquesta proximitat, la noteu en les visites? Sí, sobretot ara, arrel del Covid, hem tingut més visites que mai d'aquí a Catalunya, sobretot de Barcelona, i per mi és el millor que ens pot passar que ens vinguin a visitar, poder ensenyar el cafè, ensenyar el territori, ensenyar les vinyes i acabar, com no, tastant els nostres vins. Feu molts clàssics Penedès, Núria. Explica'm com són els vostres escumosos, vosaltres. Doncs els nostres escumosos, per mi, tenen la particularitat que representen molt bé el nostre paisatge. És a dir, jo sempre dic que dels nostres aimars, de les nostres bombolles o clàssic Penedès, la intenció és que la gent s'acabi bevent el nostre paisatge, poder representar amb una copa el territori del Penedès, aquest territori que tenim tan privilegiat, i amb aquesta criança que fem durant molts mesos dins la cava, poder acabar tenint una bombolla molt fineta i agradable. De la denominació d'origen Penedès, el xarel·lo és la varietat estrella. Això ho teniu clar, ho defenseu, és la vostra bandera, però en el mercat és així de clar? El xarel·lo està tan implantat? És una feina que esteu fent? Què em diria, Joan? Sempre hem treballat copatges, normalment, no? És a dir, fent servir la macabeu, la xarel·lo, la parellada, però ha estat els últims 10 anys que una mica hem pensat realment en concretar la varietat estrella, una varietat que és autòctona, que només és nostra, i llavors el xarel·lo estem treballant per poder-la, doncs, que sigui realment que signifiqui el Penedès, no? Això és lent, el mercat no el canvies en 2 dies, de manera que bé, que necessitem uns anys més treballar en aquesta línia, però realment ara podem parlar d'alguns milions d'ampolles de xarel·lo varietal, realment és amb diferència el número 1
aquí al Penedès. La vostra és una denominació d'origen amb molts paisatges, amb molts microclimes. Això en què es tradueix? Mira, el poder tenir vinyes arran de mar i vinyes a 600 metres d'alçada et dona una gamma molt diferent de microclimes, de manera que podem fer grans vins blancs, grans vins negres, grans escumosos, és a dir, que és una diversitat molt gran. El Penedès abarca pràcticament quasi 40.000 hectàrees, de manera que no tenim cap microclima que ens defineixi exactament, sinó que tenim un ventall de poder fer moltes coses. I amb el clima mediterrani que tenim, que el raïm sempre madura totalment, sempre tenim collites sanes i, molt important, la meitat de la denominació d'origen és ecològica. I tots els clàssics Penedès, com el de la Núria Aymar, doncs és 100% ecològic. Pensem que és molt important donar aquest missatge, sobretot pel respecte i la cura que tenim amb la naturalesa. Els vins ecològics no vol dir que siguin més bons que els altres convencionals, no, però estan fets en un entorn on realment cuidem la naturalesa d'una manera diferent, amb molta més cura, molta més feina i molta més risc. Però pensem que això ha de perdurar molts segles, de manera que no volem utilitzar la química moderna a la natura, de manera que podem pensar i volem que d'aquí uns anys el Penedès sigui tot ecològic, com és avui el clàssic Penedès, són tots ecològics. Núria, quan vas pel món representant el Penedès, com expliques casa teva? Doncs mira, principalment per poder-nos situar en el mapa, aquesta va ser la nostra inquietud del Clàssic Penedès, poder posar Penedès a l'etiqueta, perquè el món ens pugui reconèixer ràpidament i situar-nos en el mapa. El que explico del Penedès és una mica el nostre paisatge. Les vinyes són el tret identificatiu d'aquest aparador que marquen la diferència, gràcies al treball que s'ha fet acurat i raonat de la terra, generació rere generació. En el cas de la nostra família ja som 6 generacions i sempre amb passió i compromís per tirar endavant i la viticultura s'ha convertit en un art de treballar la terra, que això es reflexa en els vins i escumosos del Penedès. Aquesta terra que em dèieu, que voleu que continuï donant vins durant molts més anys, però que ja en té molts d'història. Aquests 2.700 anys d'història, Joan, això impressiona. Sí, ha estat una troballa recent de descobrir. Sabíem que teníem milers d'anys d'història, però realment és una troballa de saber que és les primeres llavors, les llavors més antigues de raïm aquí a Catalunya és aquí al Penedès, no? I em fa molta il·lusió trobar aquests orígens tan antics i veure que amb la Núria, per exemple, que és una digna representant de la joventut, d'aquestes generacions que contínuament estan treballant perquè el paisatge i la cultura i la tradició d'aquesta comarca segueixi per aquí. Fa molta il·lusió que li hagin donat la medalla en els Vinari i et felicito des d'aquí, Núria. Gràcies, Joan. Núria, aquest pes de la història, com el porteu? Com us ajuda a vosaltres? Home, doncs ens ajuda molt poder ensenyar aquesta història aquí a Avinyonet del Penedès, a la Font de la Canya, amb aquesta deessa Demeter que ens representa ara amb el logo de la Deu Penedès. Penso que tot el que té una història, tot vi que té una història sempre és més bevible, no? És cultura i al final, com nosaltres, aquesta llarga trajectòria que tenim del món de la viticultura, al final crec que s'acaba plasmant en els nostres vins. Com expliques, Núria, els clàssics Penedès? Ja ens estàs donant algunes pinzellades, amb una ubicació geogràfica molt clara, però què els fa especials? Doncs el Clàssic Penedès som un grup de cellers, podria afegir un grup de cellers molt unit, on el que pretenem és donar a conèixer al món les bombolles de qualitat que s'elaboren aquí al Penedès. Volem que ens puguin situar en el mapa, com et deia abans, i poder posar la marca Penedès a la nostra etiqueta i demostrar que la nostra denominació d'origen Penedès elabora uns escumosos excel·lents, unes bombolles excel·lents i on
les 3 bases importants de la DO, que són elaborar sobretot amb raïm ecològic, com deia el Joan, que per nosaltres és superimportant, no tant pel gust, sinó per preservar el paisatge. Aquests escumosos, que són tots de qualitat reserva, amb un mínim de 15 mesos de criança, i on l'objectiu és, com et deia, que tothom s'acabi bevent el nostre paisatge i que es reflexi el terrer i el clima que tenim aquí. Porteu anys fent feina, Núria, i pel que em deies fa una estoneta preparant aquesta entrevista, ja es comença a demanar, és a dir, ja comenceu a tenir reconeixement internacional de Clàssics Penedès. Explica'm què ha passat amb això. Sí, bueno, com et comentava, un parell d'anècdotes que hem tingut aquest any és que ja hem tingut, a nivell de l'exportació, demandes de Clàssic Penedès, és a dir, que han demanat producte de Clàssic Penedès específic, en concret d'aquests 15 cellers que ara formem part, i que mica en mica hi hagi aquest reconeixement internacional per nosaltres és molt important, perquè ja significa que els importadors valoren el fet de vinificar la propietat, el fet de treballar amb l'ecologia i sobretot de cuidar la terra, no? Parlem d'ecologia, parlem d'aquest respecte per la terra. Joan, hi ha alguna previsió, pot haver-hi alguna previsió de quan la DO serà tota ecològica o això encara queda una mica lluny? Ara és una mica prematur, però la voluntat hi és, tot el sector ho veu molt clar, tant els elaboradors com els pagesos, però, esclar, no podem o no voldríem imposar, és a dir, l'obligatorietat de ser ecològic. Volem que tothom estigui convençut i que demani la possibilitat de ser ecològic i que es vagin apuntant de manera que quan haguem de ser ecològics pràcticament la comarca ja estigui apuntada per fer els anys de reconversió a agricultura ecològica. Això quan abans ho fem millor. Jo penso que 2 o 3 anys serà suficient com per poder dir que realment el Penedès és tot ecològic. Però, esclar, hem d'estar tots, bàsicament els pagesos, d'acord i els elaboradors estan convençuts. Jo crec que és una cosa que arribarà tard o d'hora. He aprofitat per ensenyar-vos una reproducció de la deessa Demeter que comentava la Núria, que és una mica ara el nostre logo que hem trobat. A més, fa mi no n'hem trobat una, però és que ara n'hem trobat una altra. És a dir, que realment és el nostre deessa, Demeter. Està en un museu a Avinyonet del Penedès, aquesta deessa, i és veritat que la Font de la Canya és visitable. Us vull preguntar per la barema d'aquest any, però d'una manera en positiu. Traslladem-nos en el temps. D'aquí uns anys, quan es facin tastos de la barema 2020, com la definireu? Com creieu que la definireu? Joan, comencem. Doncs mira, ha estat una barema, a veure, la més dura des de fa un segle, no es coneix, mai s'havia vist tanta míldiu. Vam tenir l'abril més plujós de l'últim segle, el juny més plujós dels últims 80 anys. Realment la situació ha sigut extrema, cada setmana hi havia pluja i això ha fet que realment haguem perdut quasi potser un 40% de la barema. Ha sigut extrema la situació. En positiu jo voldria dir la perseverança, l'esforç, l'entrega de tots els pagesos de la comarca per poder salvar la collita. Realment, en una comarca que voldríem que els preus fossin millors, s'hi han deixat la pell per poder tirar aquesta collita endavant. I això et fa sentir que estàs en el fons en una comarca que l'ofici, la base està arreladíssima i la gent està arreladíssima a les vinyes. I això dona molta il·lusió, molta trempera, anava a dir, per seguir en aquest camí. És a dir, no els podem defraudar, estem obligats a tirar endavant i buscar solucions. De totes maneres, bé, la natura és la natura i ha vingut així. Sí, ha sigut una collita molt dura. Jo penso que recordarà com una collita molt dura. Els vins que sortiran penso que seran molt bons. Per què? Perquè, en el fons, el raïm que ha quedat ha estat molt sa i ha madurat correctament. El problema és que el míldiu se'ns va menjar moltes floretes del raïm abans de formar-se, de manera que aquell raïm va desaparèixer. Ens va prendre molta producció. No va fer malbé el raïm, sinó que es va menjar la flor. Va desaparèixer el raïm. Jo penso que serà una bona collita. Ara sí, el record realment és única en el segle. Cap avi recorda la situació que hem viscut
I jo faria un monument sobretot als pagesos que han aguantat, perquè realment ells només viuen del raïm que cullen. Les cases, els cellers, tenim vins de 3 anys, vins envellits i tal, que podem anar venent i podem sortir navegant. Els pagesos només viuen del raïm, i això, jo crec que això s'ha de tenir en compte i tenir molta memòria perquè han estat al peu del camp. Aquesta situació que s'ha vist al Penedès, però jo voldria saber com seran també aquests vins, aquests escumosos, Núria. Com creus que, a banda de la part més humana, perquè és la part humana de tota aquesta collita, d'aquesta verema, com creus que els notarem a la boca? A nivell de tast, jo no soc enòloga, però sí que és veritat que nosaltres vam collir el raïm, vam començar a inicis d'agost, que la verema se'ns va avançar un pèl per les altes temperatures que vam tenir, i vam començar sempre, com fem habitualment, a collir pels escumosos. En aquest cas, el xarel·lo del Premi Vinari, del Gran Vinari, la vinya de 100% xarel·lo que fem per aquest escumós la vam perdre tota, és a dir que com a positiu, en aquest sentit que em comentaves, nosaltres podríem dir que sí que hem tingut el xarel·lo vermell, el tenir aquesta pell tan gruixuda, hem descobert que és una varietat molt resistent. És a dir, que com deia el Joan, en un any tan dolent que no s'havia vist mai, i jo és clar que no l'havia vist mai, doncs hem comprovat que el nostre xarel·lo vermell, almenys el que tenim a casa, és superresistent, té una pell molt gruixuda, podem elaborar molt bons vins i ens hem plantejat aquest any per primera vegada elaborar un escumós 100% xarel·lo vermell, un clàssic penedès, d'aquesta varietat que és ancestral i que s'està recuperant ara al Penedès. Doncs ens quedem amb aquest missatge de qualitat del raïm, d'aquesta verema, que aquesta deessa Demèter que ha aparegut, que s'ha trobat al jaciment arqueològic de la Font de la Canya, doncs segueix vetllant perquè les vinyes del Penedès continuïn amb aquesta llarga història. Joan Huguet i Núria Ferrer, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. I nosaltres ara ens acomiadem. Farem 10 minuts de pausa per complir amb les mesures sanitàries i tornarem amb una conversa conduïda per en David Jové amb periodistes relacionats, periodistes que treballen en el sector del vi, la Sole García Insua, el Rafa Jimena i el Jordi Bes. A ells els escoltarem d'aquí a 10 minutets. Moltes gràcies.